Enguany la Fira de Lutiers de Campredó ha arribat a la desena edició amb una reivindicació al seu cartell, el groc per la llibertat dels exconsellers empresonats i també el platejat per la consolidació d'aquesta fira. Per Campredó hi han passat centenars de persones per descobrir quina és la tasca dels lutiers, aquestes persones que restauren i fabriquen els instruments. I enguany hi ha hagut 10 novetats per celebrar els 10 anys de la cita. Músics i grups van oferir les seves melodies per promocionar-se i donar-se a conèixer, tot donant ambient a una de les fires culturals dedicades a la música més importants de les Terres de l'Ebre. Així en general som la gent que ens guanyem la vida fent instruments. Llavors, pues, específicament avui en dia es fa servir sobretot per la gent que construeix violí, però és tothom que fa instruments és lutier. En el meu cas, que em dedico a la guitarra, el nom propi en català seria guitarrer. Jo era músic de vent, vaig tindre una sèrie de problemes musculars serios i una mica sense saber com, pues, me vaig trobar construint una guitarra en un curs i a partir d'allí em va agradar i anar treballant, doncs ja fot 20 anys. Hi ha dos o tres coses que jo trobo importants de la fira. La primera és això que dius tu, que coincidim amb d'altra gent, amb altres col·legues del Mundillo, que hi ha camins que no és fàcil coincidir. Que et diré, jo estic acostumat a anar a fires de guitarres. Aquí el company Ramon segurament està acostumat a anar a fires de violins. Però aquí hi ha de tot, saps? I sempre és maco, doncs allò, fer caliu i fer família. Per altre costat, és un punt de difusió important, perquè per aquí passa molta gent. Llavors, igual no vendrem, però sí que es dona a conèixer l'ofici, es dona a conèixer els diferents instruments, i es posa una mica de prestigi al nostre ofici. I per altre costat, trobo que és una de les fires més pinxes de les que es fan a les Terres de l'Ebre. O sigui, a nivell territorial, carall, està molt ben muntada, mou molta gent, hi ha molta animació, està molt bé. I que faci 10 anys que va, doncs crec que ho certifiquem. He volgut presentar, diguéssim, una nova línia dins de la meva feina, que n'hi diem Olsina, seria com una espècie de marca dins dels meus instruments, dedicada a l'instrument tradicional, a l'instrument de la música popular, val? Això per un costat. I per altre costat he volgut presentar un treball de reconstrucció i plantejament de recuperació d'un guitarró autòcton tortosí. T'explico. Fa uns mesos me van portar al taller per restaurar aquest instrument d'aquí. És un guitarró fet a Tortosa per un guitarrer que es deia Josep Bel, que tenia el taller al carrer de la Presó, just baixant del pont de Barques,
si no vaig xerrat allà on està ara la Biblioteca Oliver de Boteller, i que sabem que va treballar fins a l'any 84, 1884, que és quan va morir. Llavors, ens trobem aquest instrument, que per descomptat és anterior a 1884, i el podem datar per diversos motius entre 1840 i 1860. Val? Una de les coses que més em van cridar l'atenció d'aquest guitarró és que té una sèrie de característiques que el fan únic, que el relacionen en diverses escoles del seu voltant, guitarrons catalans, valencians, murcianos, aragonesos, etc. Però al mateix temps és absolutament diferent de tots. Això vol dir que podem estar parlant d'un instrument tortosí absolutament definit al seu temps. Bueno, la meva feina és la de luthier i principalment m'agrada construir. O sigui, jo agafo de zero i faig els violins i moltes vegades sí que et toca pues, fer reparacions de manteniment o de que un violí s'ha trencat i pues, necessita una reparació o una intervenció important. I ara mateix doncs, bueno, m'ha encertat aquesta fira que necessitava barnissar aquest violí i aquí estic. Això ho està fent un amic meu de Sant Esteve de les Roures, que ara no hi és, que és a Twitter, i res, és un violí que tindrà la forma del mapa de Catalunya.